Emparats per una cotxeria, Jorra i Gomorra es preparen pel seu primer concert de l'any, i és que finalment presentaran a casa seva, a Manacor, el seu darrer disc, Vellut i Purpurina. Va sortir dia 31 de gener de l'any 2020, per tant, han passat 2 anys i ha estat un temps una mica complicat per la música en directe, com tothom sap, i no sé, mos ho prenem com una festa de presentació d'aquest disc. Un disc de pop heterogeni que consta de 2 parts, una gravada en banda i l'altra en solitari. Una part grupal de l'estudi i una mica una part més individual i més d'exploració, així en solitari que nostra. Jo crec que més o menys això defineix el disc. Això és un disc de pop, bàsicament, però que intenta espipallar d'aquí i espipallar d'allà. Probablement aquest serà un dels darrers concerts de Jorra i Gomorra abans de canviar de nom i de format. Me feia gana, sobretot, canviar de repertori, canviar de nom. Encara no tenc cançons, no tenc una idea fixa de què passarà, però sí que volíem començar a acomiadar-nos una mica d'aquestes cançons, no? que mos acompanyen ja de fa 6 anys bons. El grup comença a tancar una etapa, això sí, mantenint la filosofia que els defineix i els ha acompanyat sempre. Passar-ho bé, intentar fer bones cançons, ho hem intentat com a mínim, que arribassin a la gent i massa ja me l'han fet, la veritat.